Quan destapis aquesta ampolla, no tan sols obriràs una ampolla. Faràs que la tasca de 20 anys continuï més viva que mai. Ens ajudaràs a fer del català la llengua comuna, a fer-la oficial a Europa i impulsar-la al món de l'empresa. Ens ajudaràs a poder viure plenament en català a tot el territori de parla catalana. Quan compris l'ampolla del Cava per la llengua, portaràs 1,39 € al finançament de la tasca de Plataforma per la Llengua en l'any del seu 20è aniversari. Aquestes festes, celebra-les en català.